Vinga, doncs anem a fer la de les oques. Fa molts anys que aquesta escola rural aposta des de P3 per l'art, la dansa, el teatre i la música com a part imprescindible de l'aprenentatge. 3 i... Quan comencen la primària poden provar de tocar fins a 6 instruments. El que més els agrada és el que aprendran fins que ja vagin a l'institut. L'arc té de tocar sempre aquí, no pot tocar lo negre. I aquesta corda és la mi. Aquesta corda és la la. Em sento feliç tocant-lo i m'agrada. Quan acabi el col·le voldré continuar tocant-lo. Jo vaig començar a aprendre aquest instrument aquí, o sigui que vaig tenir l'oportunitat abans d'anar al conservatori de tenir el primer contacte aquí a l'escola. Mi, do, re... Sense que els calgui anar a una escola de música, tots sortiran havent après a tocar un instrument. La meva germana també tocava piano i veia com tocava ella. M'agradava molt i jo també volia tocar així. Això implica fer una hora més d'escola a la setmana, professors especialitzats i un banc d'instruments que es van passant d'un alumne a l'altre. També m'agrada perquè pots aprendre a llegir les notes musicals. Em transmet calma i tranquil·litat al tocar-la. S'ho passen bé i aprenen. Que no és un conservatori, no és una escola de música, però Déu-n'hi-do també el nivell en general que hi ha. L'escola va néixer amb una desena d'alumnes comptats i ara ja en són més de 200, de Fonollosa i dels pobles del voltant. I gairebé sempre han fet aquesta aposta per l'art, per la dansa, per la música, pel teatre i per l'aprenentatge d'un instrument. Va ser una de les primeres escoles a introduir-ho, ja fa més de 30 anys. Tots els altres ensenyaments poden cabre dins dels ensenyaments artístics, potencien la creativitat, potencien el treball en comú per aconseguir un objectiu concret. Núria Bacardí, TV3, Fonollosa.